clar per tant que era rodó la meua carta de naturalesa. No és miracle ni és un malson, m'ha tocat i és la meua feblesa, m'ha tocat i és la meua feblesa. Era clar per tant que som covards, molts aquells que obliden les arrels, seran branca de fet en altres prats i en l'amor privats dels estels. És ben trist encara vull parlar i posar al seu lloc una història fins a ciència ho fet arribar. De la grossa raó naix la glòria. I torni a repetir sota el collar i senyera blau noia i penal que parle català i ho faig a la manera de València i ho faig a la manera de València. Em va tocar davant Mediterrani per Valentineus una disqueta per Saladorio dels Franquis i per Porto el coll de la Terreta i per Porto el coll de la Terreta. I diria que la gravació és el mateix camí. Jo orgullós estaria de que a la mossa reconeix